He buscat, vostè ha esmentat l'article 153. No, l'ha esmentat el senyor Mas. No, vostè, ah, perdoni, sí. No, l'ha esmentat el senyor Mas. Perdoni, no diu res de peatge realment. En absolut. Però això és un altre tema. Això és el fet que el govern de CiU vol posar la Generalitat de Catalunya al servei dels interessos d'una empresa privada i posar la policia de Catalunya perquè sigui la policia privada d'una empresa privada. És a dir, d'Abertis i de la Caixa. I l'article 153 del Codi de la Circulació, l'única cosa que estableix com a falta i per tant com a sanció és el no aturar-se en una duana o en un peatge. És l'única cosa. Per tant, ja m'ha advertit que si el govern de la Generalitat posa l'aparell administratiu per multar els ciutadans en benefici d'una empresa privada, haurà de respondre davant dels tribunals penals. Perquè això se'n diu prevaricació, abús d'autoritat i se'n diu coaccions. I la quantitat de 100 euros de multa d'on surt, doncs? De no aturar-se en una senyal d'aturada per un peatge o d'una autopista. O, perdó, o d'una... Però ho estableix el Codi de Circulació? Per falta de... El reglament. La quantitat completa la posa el reglament. Però la falta és no aturar-se. La falta és bloquejar la circulació per una banda en un altre article o bé no aturar-se davant d'un missatge d'aquesta mena. No el fet de no pagar un peatge. D'acord.